I tenim amb nosaltres a la companya Encarna López, portaveu de la Comissió Republicana de Catalunya i membre del grup promotor de la Marxa Republicana, que ens explicarà quins actes es faran aquest any. Gràcies. Gràcies, Marta. Gràcies a totes i a tots per venir. Us explico una mica com funciona el tema de la Marxa Republicana. Aquest és l'any, tercer any consecutiu que convoquem aquesta marxa. Sempre és més o menys sobre la data de l'aniversari del regnat de Felip VI i és per dir no a la monarquia i sí a la república. Aquest any serà el 13 de juny, que és un dissabte, a les 18:30. Sempre ha sigut un diumenge al matí, però com que veien que el diumenge pel matí, en ple mes de juny, feia molta calor i hi havia molta gent que es cansava, doncs hem decidit aquest any canviar-ho un dissabte per la tarda. L'itinerari encara no està decidit, però bueno, ja us aniré informant amb els grups de WhatsApp que tenim en comú. Aquest any la Marxa Republicana està també que també parlem de per la pau i defensem la pau. Està dedicada a la pau, que no em sortia la paraula correcta. Doncs el mes de juny tornarem a sortir als carrers de Madrid per manifestar que la democràcia només es pot sostenir sobre la voluntat del poble. Per això exigim una república que garanteixi igualtat, llibertat i drets per a tothom, sense privilegis heretats ni institucions que quedin fora del control ciutadà. La Constitució actual manté la inviolabilitat i la irresponsabilitat del cap d'estat, principis incompatibles amb una democràcia real on tota persona ha de retre comptes davant la llei. La monarquia conserva un model antidemocràtic, patriarcal i militarista que no representa la societat diversa, igualitària i pacífica que aspirem a construir. Avui, quan creix la propaganda bèl·lica, el realment i l'increment de la despesa militar, defensem la mobilització per la pau. La pau és un dret bàsic dels pobles. Cap nació no hauria de patir guerres ni agressions. Dient no a la guerra, alhora que exigim la sortida immediata d'Espanya de la OTAN i afirmem que una república del segle XXI ha de ser garant de la convivència, la cooperació i l'amistat entre els pobles, cosa que no es compleix. La república que reclamem no implica només un canvi de forma d'estat, sinó un nou model econòmic i social al servei de la majoria social. Una república com a solució als problemes i necessitats de la gent, que no només promogui, sinó que garanteixi els drets fonamentals, feina estable, salari digne, habitatge, serveis públics i mesures estructurals contra l'encariment de la vida, igualtat real entre dones i homes i una vida sense explotació ni repressió. Davant el poder concentrat en una minoria privilegiada, aquesta oligarquia que mana sense presentar-se a les eleccions i frena la sobirania popular, defensem un país on el poble decideix el seu present i el seu futur de manera lliure i democràtica. Necessitem una república que instauri una democràcia plena, íntegra, transparent, laica i participativa i que davant l'avenç del feixisme afermi les llibertats civils i els drets polítics de la ciutadania i dels pobles de l'Estat. Per tot això, afirmem que la contradicció entre monarquia i democràcia és insalvable. La sortida d'aquesta crisi de legitimitat és obrir camí a una república per a la pau, construïda des de la participació ciutadana, la justícia social i la defensa ferma dels drets humans. És temps de pau, habitatge i serveis públics. És temps que el poble sigui sobirà i pugui decidir. És temps de república. És temps que Catalunya decideixi el seu futur. Visca Catalunya i visca la república! Tothom el dia 13 a Madrid per dir sí a la república i no a la